A Rionatur acumulem una gran quantitat d'informació, informes de seguiment ambiental, estudis de freqüentació als gorgs, normatives d'ús públic, inventaris de biodiversitat i memòries anuals del projecte. Amb el temps, aquesta informació creix i es dispersa en carpetes, PDFs i fulls de càlcul. Trobar una dada concreta pot convertir-se en una tasca lenta i complexa. Aquí és on entra Notebook LM. A diferència d'altres intel·ligències artificials, Notebook LM no treballa amb tot internet. Només coneix els documents que nosaltres li proporcionem. És, en essència, un entorn de consulta tancat, basat exclusivament en les fonts del projecte. Això el converteix en una eina especialment útil per a Rionatur, perquè ens permet treballar amb el nostre propi coneixement, informes sobre gorgs concrets, dades de monitorització de visitants o documents tècnics interns. Notebook LM no inventa informació externa. Ens ajuda a interpretar millor la que ja tenim. El primer pas és crear una llibreta de treball. En aquest espai no busquem per tot internet i pugem exclusivament els documents del projecte. Informes de seguiment ambiental, estudis de freqüentació dels gorgs, fulls de càlcul amb dades de qualitat de l'aigua o inventari de biodiversitat. Un cop carregats els documents, Notebook LM analitza aquest conjunt d'informació i ens permet consultar-lo de manera estructurada. És com convertir una carpeta plena de documents dispersos en un entorn de consulta intel·ligent. Ara bé, abans de pujar qualsevol arxiu, és fonamental assegurar-se que no contingui dades personals no anonimitzades, com ara registres d'identificatius de visitants o informació sensible. D'acord amb la normativa de protecció de dades, Llei Orgànica 3/2018, de protecció de dades personals i garantia dels drets digitals, Notebook LM ha de treballar amb dades agregades, documents tècnics o informació pública. No s'ha d'utilitzar per tractar de dades personals identificables i d'aquesta manera garantim un ús responsable i conforme amb els requisits del projecte. Un cop la llibreta està creada, podem formular preguntes basades exclusivament en els documents que hem pujat. Per exemple, quines mesures es recomanen per reduir l'impacte dels visitants als gorgs segons els documents del projecte Rionatur? Notebook LM analitzarà els informes carregats i respondrà citant exactament el fragment del document d'on extreu cada informació. Això permet identificar quines mesures ja s'han proposat en estudis anteriors, revisar que hi hagi coherència entre diferents informes i fonamentar decisions en base documental pròpia. També podem preguntar: quins indicadors de saturació s'han detectat als gorgs en els informes de monitorització dels darrers 2 anys? La resposta no serà una opinió generada per la IA, sinó una síntesi basada en fragments concrets dels documents pujats. Això aporta traçabilitat i facilita la revisió posterior. Notebook LM no valida les dades, ens ajuda a localitzar-les amb precisió dins dels nostres propis documents. Notebook LM també incorpora una funcionalitat anomenada Audio Overview, que permet transformar els documents carregats en una síntesi en format àudio. Aquesta eina pot ser útil quan volem facilitar l'accés al contingut tècnic de manera més accessible. Per exemple, podem generar una síntesi en àudio a partir de un informe sobre la gestió de fluxos als gorgs, un document de bones pràctiques per a visitants o un resum de mesures adoptades per a reduir la saturació en temporada alta. Això pot servir per enviar una síntesi prèvia als voluntaris abans d'una jornada al territori, preparar sessions informatives amb personal municipal o facilitar la comprensió d'informes extensos a equips no tècnics. És important recordar que l'àudio generat és una síntesi basada en els documents pujats. No substitueix la lectura íntegra dels documents ni l'anàlisi detallada quan aquesta sigui necessària. La funció no transforma el contingut, en facilita la difusió i comprensió. Capacitat de càrrega, manuals de bones pràctiques i unes memòries de seguiment ambiental molt detallades sobre el projecte Rionatur a les comarques gironines. Exacte. L'objectiu d'aquesta sessió d'avui és descobrir una mica la ciència oculta sobre com es gestiona aquest equilibri tan complex, el de gaudir de la natura de prop i, literalment, no destruir-la en l'intent. Que no és poc. Gens ni mica. És un tema que toca de prop a qualsevol persona que hagi volgut escapar-se a la muntanya durant un cap de setmana de calor. Notebook LM també pot ajudar-nos a estructurar i sintetitzar informació dispersa en diversos documents del projecte. Per exemple, si hem carregat
informes de monitorització de visitants, estudis sobre capacitat de càrrega dels gorgs, documents de bones pràctiques i normatives municipals d'ús públic. Podem demanar: crea una guia resum amb els principals criteris de gestió de fluxos als gorgs segons els documents carregats. Notebook LM pot generar un resum estructurat, un glossari de termes clau, un apartat amb preguntes freqüents i una síntesi dels criteris aplicats per definir límits de capacitat. Això pot ser útil per preparar formacions internes, facilitar materials als guies turístics o assegurar coherència entre municipis del territori. També podem formular preguntes més específiques, com ara: segons els informes disponibles, quins espais presenten més risc de saturació en temporada alta? La resposta es basarà exclusivament en els documents pujats, la qual cosa facilita una visió integrada abans de prendre decisions. Notebook LM permet transformar el coneixement acumulat del projecte RiuNatur en una eina de consulta estructurada i operativa. Ens ajuda a interpretar informes de monitorització de visitants, revisar mesures de regulació dels gorgs, sintetitzar criteris de capacitat de càrrega i garantir que hi hagi coherència entre diferents documents tècnics. No crea dades noves ni pren decisions per nosaltres. Ens permet accedir amb més precisió a la informació ja existent. En el marc del projecte RiuNatur, aquest ús del coneixement contribueix al pla de recuperació i resiliència, reforçant una gestió basada en evidències. A més, facilita que les decisions adoptades respectin el principi europeu de no causar un dany significatiu al medi ambient, promovent una gestió més sostenible dels espais fluvials. Dominar Notebook LM no és deixar que la intel·ligència artificial interpreti els documents per nosaltres sense supervisió, sinó utilitzar-la per organitzar millor el coneixement del projecte. En el marc del projecte RiuNatur, finançat amb fons Next Generation, l'ús d'aquestes eines ha de ser responsable, transparent i sempre supervisat. Recordeu les 4 normes d'or per fer servir la IA amb seguretat. 1. No introduir mai dades personals o sensibles. Abans de carregar documents, assegureu-vos que no continguin dades personals no anonimitzades, com registres identificatius de visitants o informació protegida, d'acord amb la normativa de protecció de dades. 2. Respectar la confidencialitat de la informació no pública. No poseu esborranys estratègics, dades sensibles sobre ubicacions concretes de gorgs o informació que pugui comprometre la protecció del territori. 3. Seguir el principi de la supervisió humana. Mai doneu per definitiu un criteri tècnic sense revisar el document original. Notebook LM pot interpretar malament un fragment o no captar el context complet d'un document. La IA organitza, el tècnic interpreta i valida. 4. Mantenir la transparència administrativa. Si utilitzeu Notebook LM per elaborar una síntesi, una guia o un document del projecte, és recomanable que indiqueu que s'ha fet servir IA generativa en el procés, d'acord amb les directrius de transparència de les administracions públiques. No oblidem que la intel·ligència artificial és una eina de suport. La responsabilitat del projecte RiuNatur continua sent humana.